2000, és a dir, 14 anys ja que tenim aquesta relació, doncs centenars d'empreses que són clients de Factor Energia i estem molt contents amb ells també. Estem contents l'associació, diguem-ne, per el suport que en aquest àmbit li estem donant a les empreses. Canvi normatiu, tenim una gran bossa d'estalvi. S'ha de fer. És una cosa. Hi ha estalvis molt superiors, us diria, que el que pots estalviar negociant amb qui sigui el que pagaràs pel quilòmetre. En optimització de paràmetres, repetint el mateix, s'ha de fer. Hem fet aquesta tasca per 32.000 empreses. La cartera nostra de clients supera les 40.000. Efectivament, havia empreses que tenien la potència correcta. Però, si compareu els 40 i pocs mil amb els 32.000 optimitzats, home, el percentatge de gent que tenia la potència sobredimensionada és molt rellevant. Vamos a salir de la crisis, vamos a nosotros luchando.